Molt bé, doncs primer gràcies per convidar-nos. Primer us explicaré una mica què és la xarxa de sindicalistes per la independència, si us sembla, i després, si voleu, entrem en temes més de quina visió tenim, i després el Jesús doncs, fa una altra part de la xerrada. La xarxa fa poc que treballem i neix doncs, de la voluntat de companys de diferents organitzacions sindicals, de Comissions Obreres, de la UGT, de la Intersindical, de la IAC i d'altres organitzacions, de la CGT també, i neix amb la voluntat d'intentar coordinar una mica totes les accions que anàvem fent doncs, cadascú dintre del seu sindicat i també doncs, l'ANEC ens convidava a xerrades i una mica amb la voluntat d'intentar doncs, coordinar tot el treball que estaven fent membres de les diferents organitzacions, no? A títol individual o a títol organitzat, però intentar doncs, coordinar aquesta tasca, perquè creiem que és doncs, molt important coordinar-nos de cara doncs, a la celebració del referèndum i també una mica doncs, intentar doncs, fer arribar a la gent doncs, el missatge que com a treballadors i com a gent d'esquerres doncs, perquè creiem que ha d'existir aquesta nova república, no? I una mica doncs, neix això. Ens vam presentar el mes de juny a Barcelona amb un manifest al Col·legi de Periodistes. Ahir ens van copiar. Uns altres companys sindicalistes federalistes també es van presentar, està bé perquè vol dir que creem escola, no? Uns altres companys sindicalistes, també de diferents sindicats, i que es van presentar, i doncs benvinguts, no? Perquè així podem debatre, no? Un dels problemes que ens estem trobant la gent del sí és que no podem debatre amb els del no, no? Moltes vegades, i per tant, doncs benvinguts, i amb la voluntat de coordinar-nos. Per què creiem, doncs, els companys, jo com a afiliat de la UGT i d'altres companys doncs, sindicalistes, la gent doncs, que representem al món del treball i a la classe treballadora. Nosaltres creiem que la possible creació d'un nou estat ha de ser una oportunitat, no? Ha de ser una oportunitat per avançar amb la justícia social. I aquí doncs, aquesta creació d'aquest nou estat, jo el secretari general de l'UGT, en Camil Ros, a vegades diu, posa d'exemple doncs, que a Europa al segle passat, a principis de segle, es van crear dos estats, no? Finlàndia i Finlàndia i Irlanda, no? Amb d'altres, no? Quin model volem? El model de Finlàndia, estat del benestar, un estat avançat, de molta democràcia, on la ciutadania doncs, és una ciutadania molt formada, l'estat del benestar d'allà dalt, o el model d'estat que representa Irlanda, que és un estat en el qual doncs, les principals empreses del món doncs, o les principals empreses europees van a tributar perquè la tributació és molt baixa, un estat en el qual doncs, les dones no han tingut el dret a l'avortament reconegut fins fa pocs anys. Per tant, la construcció d'aquest nou estat també ha de servir doncs, per construir un model de societat diferent, un model de societat diferent. També per trencar doncs, aquest nou projecte també ha de servir per trencar les lloses que va comportar la transició espanyola. I no només quan parlem de transició espanyola hem de parlar de la transició doncs, en l'àmbit de les llibertats democràtiques, sinó doncs, una transició en la qual la classe treballadora, els treballadors, també van perdre moltes coses. Van perdre drets perquè el que volíem era que vingués la democràcia. No? És una transició que la classe treballadora doncs, va perdre drets a canvi de democràcia. I per tant, el nou estat també ha de servir per construir doncs aquest estat. La transició va ser comandada pels militars, però també pel gran capital, per les empreses i pel que representava doncs, tota l'entramat doncs, d'empreses que tenien relacions amb la dictadura. No?
La república també ha de servir pel rearmament democràtic i cívic, no? Ens hem d'intentar construir una societat més justa i rearmar-nos, perquè el que no pot ser és que els nostres polítics no actuïn amb allò que els demana, doncs, la població, la ciutadania, no? Que actuïn. Doncs el debat dels últims anys l'ha guanyat la dreta neoliberal, ens ha aplicat un model neoliberal de retallades de les pensions, de retallades de la sanitat, de retallades del poc estat del benestar que teníem, i per tant també ens hem de rearmar democràticament i exigir als nostres dirigents que si es comprometen a avançar, si es comprometen durant les eleccions i en els seus programes, doncs que avançaran amb els drets socials i amb els drets laborals, quan governin no facin una altra cosa. I per tant això també ha de servir perquè la ciutadania, la construcció d'aquest nou estat, també ha de servir perquè la ciutadania ens empoderem i ens rearmem democràticament. I també ha de servir per avançar en l'àmbit de les polítiques del benestar, com us deia. I ara ja entrem més en les polítiques que com a sindicalistes ens toquen, no? Nosaltres creiem que la nova república ha de servir per derogar les reformes laborals que ens han portat a la situació laboral que tenim, en el qual doncs, els joves, tot i que l'atur s'està disminuint, tenen un 30% d'atur, no? O en el qual la majoria de contractes que es fan són contractes temporals, on més de 300.000 famílies al nostre país no tenen cap ingrés, no? On s'han retallat els drets dels treballadors fins a no ens podíem imaginar-ho, no? Per tant, també ha de servir per derogar les tres reformes laborals que va fer, doncs dues del Partit Popular i una del PSOE, del senyor Zapatero. Per tant, també aquesta república ha de servir perquè la classe treballadora tinguem uns drets laborals millor. Aquesta república per nosaltres també ha de servir, i és allà, per això estem fent aquestes xerrades, no? I per això intentem doncs, convèncer a la gent per, com us deia, doncs, derogar aquestes reformes laborals que ens han provocat doncs, que gràcies a elles, i aquí a Tarragona això cada vegada ho esteu notant més, doncs, apareguin les empreses multiserveis, no? Són empreses que fan un conveni laboral propi i que aquest conveni pot estar per sota del conveni del sector. Per tant, ens estem trobant que hi ha gent que per la mateixa feina doncs, hi ha diferències salarials doncs, de 9.000 i 10.000 euros i ho es fa de forma absolutament legal, perquè la normativa laboral ho permet. També ha de servir per crear noves polítiques socials per adaptar-se als canvis que hi ha a la societat. I amb això anem avançant. I amb això, doncs, gràcies a la pressió d'entitats i dels sindicats, perquè a vegades no sortim prou, doncs el govern ja ha fet algun canvi. Ja, ens dona ja podem veure com pot ser aquesta futura república catalana, no? Amb la renda garantida, que es va aprovar fa poques setmanes, dues setmanes, no? Crec que una setmana i mitja al Parlament de Catalunya, i ja és un canvi en el model de guanyar drets per la ciutadania. Aquesta renda garantida que permetrà doncs, que no hi hagin famílies al nostre país que no tinguin cap ingrés i hagin de viure de l'ajuda social, hagin de fer una cosa que sembla que tots hem donat, l'hem assumit, que és anar a buscar menjar doncs, a Càritas, que està molt bé, que hi hagi entitats que se'n preocupen, o a la Creu Roja, sinó que això es pugui garantir que les famílies tinguin uns ingressos mínims i que puguin pagar el seu rebut de la llum, sobretot dignificar-nos com a ciutadans, no? Per tant, aquesta nova república creiem que ja ha començat a avançar en aquest àmbit. Un model doncs, laboral que ha de servir per dignificar el treball i per dignificar els drets laborals, per construir doncs, una societat més justa, una societat que ens permeti que en el moment que la gent tingui unes bones condicions laborals,
tinguin uns bons sous ens fagin avançar com a la Guàrdia Civil. Com a societat, no? Ens fagin avançar com a societat en l'àmbit dels drets laborals, en l'àmbit de tenir unes bones condicions laborals, en l'àmbit de tenir uns bons salaris i en l'àmbit també, doncs, com us deia, de lluitar contra aquest model neoliberal que els que tenim aquí, els que estem aquí sentats, som els que paguem més impostos i les grans multinacionals són les que paguen menys impostos. Els que tenim aquí som els que mantenim el poc estat del benestar que tenim i les grans multinacionals no paguen els impostos que els haurien de, que haurien de pagar i, per tant, no podem tenir, doncs, uns serveis bàsics com a ciutadans que ens mereixem. La República, i vaig acabant i entrem, ha de servir per avançar també amb la democràcia. I ha de servir, i enllaço amb una cosa que deies tu al principi, ha de servir perquè cap entitat que tingui uns postulats democràtics, que és doncs, que els pobles s'autodeterminin i puguin ser el que vulguin, no hi hagi cap ajuntament que no els deixi cadires per celebrar un acte. No? I això ho relaciono també amb on està i on podem anar els propers mesos, no? La poca democràcia que té el nostre país. Mireu, i ara faré la falca com a sindicalista, no? Nosaltres tenim més de 300 companys que poden anar a la presó o que han anat a la presó pel simple fet de defensar el dret a vaga. Actualment, a l'estat espanyol, hi han companys que estan a la presó per haver fet, doncs, de piquet en una vaga, de piquet informatiu en una vaga. La setmana passada, gràcies a que suposem que el jutge va tenir dos dits de font, no se'ls va acabar condemnant a dos companys de la UGT, però companys de Comissions també han estat encausats, i això no pot tornar a passar. Hi ha gent que se li està demanant 7 anys de presó pel simple fet, doncs, d'estar en una manifestació o fer en un piquet a les portes del seu centre de treball, i això no pot tornar a passar a cap estat. Som dels pocs estats, podríem dir, democràtics, que hi ha més de 300 sindicalistes que poden anar a la presó pel simple fet de defensar el dret a vaga. I per això, doncs, creiem que hem d'avançar, per això creiem, doncs, que la classe treballadora s'ha de mobilitzar. La classe treballadora sempre ha estat pel construir un nou país, perquè avanci social i nacionalment aquest país. L'11 de setembre del 76 els carrers no els va omplir les empreses. Avui sentia que el senyor Gai de Montellà tornava a criticar i deia que la llei, doncs, la reforma exprés del reglament del Parlament era una salvatjada jurídica. Jo aquest senyor no l'he vist mai en una manifestació, doncs, de l'11 de setembre, no l'he vist mai en una manifestació demanant, reclamant millores socials pels treballadors. El que sí que l'he vist els últims anys és demanant reformes que anessin en contra dels treballadors, demanant que rebaixin les pensions, demanant que rebaixin els subsidis de la gent que està a l'atur i demanant, doncs, que retallés el poc estat del benestar perquè ells tinguin més beneficis. Per tant, tenim una oportunitat de construir un nou país que ha de ser un país nacionalment sobirà, però que ha de ser un país també socialment just, i és cap on hem d'anar. Hem d'intentar apuntar, doncs, en el carro, doncs, del sí i del dret a decidir o del anar a votar a tota aquesta gent que encara té dubtes. Hem de convèncer-los que això serà i que els que estem participant aquí no ho volem per les banderes, jo no he sigut mai de banderes, sinó que crec que l'estat espanyol és un estat que és bastant irreformable, i per tant jo vull construir un estat, doncs, que pel meu fill i per mi mateix i per la meva mare, que cobra una pensió molt justa, tingui millors drets, tingui més oportunitats
i puguem decidir cap allà on volem anar. Actualment això no és possible i com a treballadors creiem que hem d'avançar doncs, en la construcció d'aquest estat doncs, socialment més just. Si us sembla, passarem la paraula. Vale? I llavors faríem la miqueta de debat. Perdó, molt bé, pues en primer lloc moltes gràcies per haver-me convidat i a més aquí vic per les comarques de Tarragona, una mica més amunt entre el Baix Penedès i l'Alt Camp i la veritat que és un goig poder estar aquí en aquesta tarda que es veu bé, encara està el sol. A veure, el primer que com a sindicalistes volem deixar i tenir clar és que moltes vegades s'ha falsejat molt la posició del món del treball dels treballadors i les treballadores respecte a la independència. O sigui, algú ha dit que el món del treball dels treballadors i les treballadores pues això de la independència ni ens interessa, a més ens pot perjudicar, a més no estem per això, que això és cosa de la burgesia, de les classes benestants, dels catalans de tota la vida i aquestes coses així. Bueno, jo he volgut posar que soc nascut a Galícia, en concret a Perfito Cebreiro Lugo, porto aquí molts anys, però evidentment el que està passant a Catalunya es concerneix a tothom que estem vivint a Catalunya, de fa més temps o fa menys temps. No hi ha gent de fora una vegada estem aquí. I a més sense facilitar la integració. El que ha fallat moltes vegades és que no s'ha facilitat prou la permeabilitat social a aquesta integració. Segurament ningú se'n recorda ja de qui són els nets o els besnets dels murcians que van venir a fer el metro de Barcelona. Es diuen Martínez, González, com es diguin, però són catalans i catalanes des d'això. La gent que va venir a la migració dels 60 a Ripoll, ningú ja sap qui són. Clar, segurament els de Torreforta encara se sap qui són. Per tant, la primera qüestió. Els treballadors i les treballadores no tenim divisió social a Catalunya. Vinguem d'on vinguem. Estem aquí i tenim una opció clara. És la defensa d'uns drets. I aquests drets són socials i nacionals. Són drets de treball i drets de nació. I això no estem. Per tant, primera, els treballadors i les treballadores estem molt interessats en què surti bé el procés d'independència del nostre país, perquè ens hi van coses molt importants. O sigui, no és una qüestió, diguem-ne, ideològica, és ideològica i de drets, i per això estem implicats i profundament interessats. Jo crec que els sindicats això ho hem vist des de sempre. Bueno, aquí tenim un avantatge avui, estan els sindicats que estem amb el mateix objectiu, no es compten els minuts, ni això estem al mateix objectiu i no ens hem de barallar per res, no? Però jo crec que el sindicalisme a Catalunya sempre ha tingut clar aquesta situació, que els treballadors i les treballadores s'organitzem pels drets nacionals i pels drets socials, o pels drets socials i els drets nacionals, i són indestriables, és a dir, no concebim que puguis tenir uns drets socials a Catalunya sense uns drets nacionals, i la realitat ens ho està demostrant que és purament, purament així. I només us citaré una cosa del meu sindicat com a l'interès que tenim el món del treball en la independència. Mireu, recentment, abans del congrés, que va acabar el 6 d'abril, van fer una enquesta a l'afiliació, era oberta, i per la xarxa, per internet. No? El 40% de la nostra afiliació és favorable a la independència i votaria sí en un referèndum. 40%. El 42% està per un canvi de model, seria pel model federal. I només el 18% estaria conforme a la situació actual d'autonomia. Per tant, com veieu, hi ha molt interès i un bon posicionament. Clar, quin és l'interès nostre? El del grup que jo represento dins del sindicat, que és els sindicalistes per l'interès de la República Catalana, que el 40 creixi. I que si hi ha d'haver el referèndum el dia 1, sigui més del 40 el que vagi a votar sí. I per això estem treballant, a dins i a fora del sindicat. La nostra idea és sensibilitzar els treballadors i les treballadores perquè en la independència hi guanyen i no perden. I com ho concretem això? L'Òscar ha situat el tema dels convenis. Aquí el primer problema que hem tingut sempre és entre els convenis de Catalunya i els convenis estatals. No tenen res a veure, és a dir, moltes patronals a Catalunya han intentat sempre aplicar convenis d'àmbit estatal perquè són més baixos en condicions salarials i en condicions socials. Per què? Perquè es fan molt lluny i es fan sense tenir en compte la realitat de Catalunya. Els sindicats a Catalunya sempre han defensat
que hi ha d'haver a Catalunya un model català de relacions laborals. I, per tant, les condicions de treball s'han d'adequar al que és la realitat de Catalunya. Ara s'han quebrat en les reformes laborals, a més desmuntant ja no només convenis estatals, sinó convenis d'empresa, que és reblar més el clau a la baixa. Però durant molts anys nosaltres hem lluitat perquè hi hagués convenis catalans, perquè era com hi havia en salari, en condicions socials, la manera de millorar les nostres condicions de treball. També diem als nostres companys i companyes que cap perill les pensions. No, no, escolta, aquest voló de que si són independents no hi haurà pensions, no sé, però també pensions i ser unionistes, o sigui, a veure, les pensions serà una cosa que haurem de lluitar a una Catalunya independent i a una Catalunya no independent, en el model d'estat que sigui, perquè hi ha, diguem-ne, un moviment molt fort d'acabar el tema de les pensions, però que hi hagi independència no posa cap trava a les pensions, les haurem de lluitar igual que les haurem de lluitar en una altra situació. És més, és possible que la realitat social i econòmica de Catalunya les fes millors, però tampoc no volem fer volar coloms ni coses que no es poden concretar, perquè això ho hauríem de concretar. Però en tot cas, la realitat que tindria Catalunya no empitjoraria la capacitat de percebre una pensió, ni de millorar les pensions, ni d'entrencar en el 0,25 d'increment actual. Jo sóc d'aquests, des del desembre que estic jubilat ja m'apliquen això també. Per tant, no tinc cap perill, no em sento en cap perill de no cobrar la pensió, i la meva és de les de l'Estat, de Muface, o sigui, no sento cap perill. Ara sento, podia millorar-la? Pues igual sí, perquè les pensions tenen molt a veure amb les realitats econòmiques i socials dels països on estan cobrant. Hi ha una altra qüestió, per la reforma laboral, ja no me refereixo, s'ha referit a l'Òscar, que crec que ens ha de servir una Catalunya independent, una república catalana. En el món actual, el neoliberalisme ha començat a convertir el que eren drets també en negoci. El dret a l'educació, el dret a la salut, són drets que s'estan intentant convertir en negocis. Cada vegada hi ha menys inversió pública i cada vegada hi ha més concerts cap a la privada. Evidentment, la privada, per molt que es digui que actua sense ànim de lucre, no és veritat. El que té un hospital, la societat que té un hospital, qui té una escola, la té per fer un negoci, si no és pública. Però si no, per què la té? Home, podien dir que alguna entitat religiosa per guanyar adeptes. També és mentira. Pot guanyar adeptes, però a més vol guanyar calés, perquè això és el negoci. Per tant, nosaltres defensem que els drets han de seguir sent drets i no es poden convertir en negoci. El capitalisme avança, i avança cada vegada més. Si se l'acaba el negoci o té pocs beneficis en el petroli i altres coses, doncs què vol? Escolta, en la sanitat, poblacions cada vegada més envellides, més despesa en sanitat. Doncs no la garantim públicament, sinó des del punt de vista de la privada i fer negoci també això. Però hi ha altres coses que crec que hem de defensar com a treballadors i treballadores. Hi ha els drets socials, que siguin educació, cura de les persones i sanitat, però hi ha altres drets que estem descuidant, i és els drets bàsics, els dels subministraments, les aigües, les llums, les energies. Això també una Catalunya independent ha de fer front a això, perquè això és el primer que s'ha mercantilitzat, o sigui, i s'ha fet amb naturalitat, i es permet que hi hagi empreses que tinguin la concessió de l'aigua de municipis i facin el que els garroten aquesta concessió de l'aigua, i puguin posar els preus que creuen més oportuns. I després hi ha grans desviaments, com es va descobrir a Girona, de fons públics cap a l'empresa privada, cap a una empresa que és un negoci. Per tant, a veure, no només tenim drets socials essencials, sinó també bàsics. I aquests bàsics s'haurien de garantir en una república catalana en aquest sentit. Per tant, i en això jo acabaria, escolteu, durant molt de temps, des del sindicalisme hem defensat això, drets socials, drets nacionals, dret a decidir. Inclús en els nostres estatuts hi ha el dret a l'autodeterminació. Però ara hem d'anar un pas més enllà. Això ha estat bé fins aquí, però en aquests moments això s'ha de concretar. I s'ha de concretar en un referèndum i s'ha de concretar en la possibilitat que els catalans i les catalanes puguem dir sí a la independència en aquest referèndum. I per tant, la nostra tasca serà lluitar globalment perquè hi hagi aquest referèndum i sensibilitzar els nostres entorns per a aquest referèndum
el vot sigui sí. Ja està.